Darrers minuts del magazín, darrers minuts d'aquesta segona hora de Diari de nit i amb moltes ganes de compartir amb la Ramona Soler doncs totes aquelles passejades literàries que ella sempre ens regala i sobretot explicant-nos què ha passat en el món del llibre. Ramona, bona nit. Hola, bona nit. Com estàs? Sí. Molt bé, aquí sempre amb tu, no? Volia parlar de que comencen ja els festivals. A l'estiu n'hi ha algun, però la cosa està fluixa perquè... Això que és com el futbol, comença la temporada. Clar, comença la temporada, no? I ara n'hi ha molts, jo et diré 4, no? Vam fer el 18, 19 i 20 la Vila del Llibre a Cervera, amb els carrers decorats, els escenaris decorats, amb temàtiques, moltes xerrades, molts autors, moltes editorials i molta gent passejant i participant en les activitats que es fan. A més, està molt bé la iniciativa de la Vila del Llibre, perquè és itinerant, són diferents ciutats que ho van fer. Sí, 2 o 3, sí. I llavors la gent també ja s'ho fa molt seu, no? I ja està esperant. És com un segon Sant Jordi. Així com la Setmana del Llibre Català se considera ja un segon Sant Jordi i que està molt consolidada, però no tothom té la possibilitat d'anar a Barcelona. Doncs aquesta, la Vila del Llibre, els dona aquesta segona oportunitat, no? I als pobles és molt bonic, no? Perquè et fan això de decorar carrers, i et passeges, veus el poble, i té una mica més ja... Clar, Barcelona és Barcelona, però quan un és de poble, no? Sempre s'ha d'escombrar. Sempre s'ha d'escombrar. Després, el mateix cap de setmana feien la segona trobada de Sabadell Negre, que era... Són unes noies, que són les Dames del Crim, que porten un club de lectura, o diversos, no sé molt bé, i van decidir l'any passat començar aquestes trobades, i aquesta ja és la segona, que també hi ha autors, xerrades... Festivals literaris, però hauríem de dir els festivals negres, que d'un-i-do la quantitat, i tots els negrons que us moveu, perquè les negrones van per una banda... Aviat te portaré, t'ensenyaré una agenda que hem fet amb tots els festivals, perquè no et perdis, de tota Espanya, però bueno, ja te la portaré el proper dia, que ja té cara a Nadal, no? Sí, però vindràs abans, que tenim una cita abans. Sí, que se'ns va escapar i el recuperarem. Després també hi ha del 21 al 27 Getafe Negro, que és com una Barcelona negra, que aquests ja tenen una altra mena de pressupost, que ja els dura una setmana la cosa i tenen, clar, venen autors estrangers, tenen xerrades sobre la temàtica, que no són, potser, que són de maltractaments, d'això, no dels llibres, sinó de la temàtica. Hi ha molta cosa, aquí és diferent, però molt bé aquest festival també. I el cap de setmana aquest passat, 25, 26 i 27, va ser el Vilassar de Noir, a Vilassar de Mar. He vist en xarxes socials molt moviment d'aquest festival. Sí. És un dels que m'agraden més a mi. També m'agrada, hi ha Tiana Negra, aquest, el de l'Espluga, crec que són dels millors. Hem de dir que l'Espluga ha tingut aquests dies, l'Espluga de Francolí, un desastre. Justament el celler, un celler que col·laborava molt amb el festival de l'Espluga, que ja m'han anat molts autors a presentar i a dinar al restaurant després, i tot això ja no existeix, el van portar a l'aigua. Hi ha hagut moltes mostres de solidaritat i estem... Fins i tot aquí a Lleida, deixa'm explicar que ahir, durant el Dia de la Seu Vella, es va estar venent vi i que aniria íntegrament tot el recaptat, aniria en aquest celler. I dintre de la Festa del Vi, cada celler i cada restaurant hi havia una guardiola que tothom que volgués col·laborar tenia a la seva disposició aquella guardiola perquè aniria també tot íntegrament a aquest celler, aquesta mostra de solidaritat, de tots els companys. Els festivals també farem això, els festivals de novel·la negra, també posarem una guardiola i hem parlat també per ajudar-los. I són dels festivals que m'agraden més, i aquest any hi havia novetats, ja sempre, a part dels llibres, també es parla de cinema en aquest festival, també hi havia algun curtmetratges o alguna pel·lícula. Aquest any també hi ha hagut música i teatre, i una de les novetats més novedoses que ha fet és el Premi de Vilassar de Noir de novel·la negra, i s'han presentat 21, me va dir l'organitzador, 21 manuscrits, que això és com a bastant, que a vegades no participen tant la gent, i 21 manuscrits. Ha guanyat el Quim Gómez, i el llibre el veurem de cara a l'any que ve, haurem d'esperar una miqueteta. Sí, perquè això ja ho té, els llibres, no? Vull dir que s'ha de coure a foc lent. Sí, suposo que l'editorial també ja té previstos unes quantes publicacions, i quan li tocarà aquest, li tocarà, i segur que el veurem a la propera edició
presentant. Doncs aquest és el primer Premi Vilassar Noer de novel·la negra que s'ha presentat. I ara, si et sembla, fem un desglosat dels premis que ja s'han lliurat o que estan a punt de lliurar-se, que ja se coneix el nom dels guanyadors, no? N'hi ha molts, no? Hi ha el Premi Princesa d'Astúries, que no en parlarem, ni aquests altres premis. Parlarem de, per exemple, el Premi Nacional de Narrativa, que perquè et facis una idea, el 2017 el va guanyar Fernando Aramburu amb Pàtria, a mi em va agradar molt, Pàtria. Pàtria, per cert, que sortirà la sèrie ara ja, vull dir, estan treballant amb la sèrie i em sembla que el 2020 la podrem veure. A mi m'agrada moltíssim. El 2018 el va guanyar Almudena Grandes amb Los pacientes del doctor García i ara ha guanyat una noia de 34 anys amb un llibre que es titula Lectura fàcil i a la portada tenim Ni amo, ni Dios, ni marido, ni partido, ni de fútbol. Ha donat molt a parlar, aquesta noia. Perquè és bastant molt radical, no? Ella ja ho és i el llibre també és una mica radical. És de Granada però viu a Barcelona, però ara ha estat a Sud-amèrica més d'un mes, vull dir, se mou molt i tal. Aquest llibre va guanyar ja l'any passat el Premi Herralde, però una editorial li publicava, però havia de canviar o eliminar algunes parts, perquè la crítica que hi ha coses reals, hi ha persones reals i entitats reals i això no ho volien. Volien que canviés aquestes coses, ella no ho va voler canviar, no va publicar en aquesta editorial, però mira, ha guanyat el Premi Herralde i ara el Premi de Narrativa, o sigui que, mira, ahí lo dejo, no? La novel·la ens dona veu a quatre noies amb discapacitat intel·lectual, Nati, Patri, Marga i Àngels, que han viscut en residències i ara comparteixen pis, un pis tutelat de la Generalitat de Catalunya i s'enfronten a les condicions, a les dificultats que s'enfrontarien, però a més, a part que és radical, ja hem dit, amb moltes crítiques, és una novel·la feminista, crítica, inconformista, i els personatges posen en dubte que es respectin els seus drets i posen en dubte a la gent que vol representar-los i els vol normalitzar. Aquesta normalització no sempre és la que necessiten, i és una mica crítica amb tot això. Llavors la barreja de la visió, la narrativa barreja la visió d'aquestes dones, barreja whatsapps, barreja quan participen en una assemblea, i després també hi ha uns trossets que estan escrits amb lectura fàcil, que irònicament dona títol al llibre, perquè de vegades la lectura fàcil explica les coses d'una manera que no és exactament el significat que hauria de tindre. És una mica així... Cristina Morales, vull dir, és un d'aquests llibres que també s'ha convertit en imprescindible. Anem a parlar d'un autor que nosaltres estimem moltíssim i ara per partida doble. T'he de dir que ens va donar les gràcies l'última vegada que vam parlar d'ell, ens va donar les gràcies per al Facebook, l'Emili Bayo. Només vam fer un apunt, no? Sí, l'Emili Bayo. Perquè el vam felicitar, però avui parlarem una mica més. Tinc moltes ganes de llegir els dos, però aquest, el primer que remarcaràs... Sí, ha de ser molt bonic, aquest, no? Jo he llegit l'altre, acabo de llegir l'altre, ara anirem a aquest, no? El primer és el Premi de Literatura Juvenil Gran Angular amb Prop de les bombes. Explica que uns nens, fugint de les tropes franquistes, uns nois, van amb una cuidadora i el conductor d'un carro d'aquestos, un motocarro estrafolari destartalat, i van fugint mentre escolten que les bombes els persegueixen i també patint pel destí on faran cap. I és una mica això, la por, el fred, la gana, tot el que passen amb aquest viatge, però també la solidaritat de molta gent que en casos d'aquestos ens surt aquesta solidaritat, que això als joves també està bé, que llegeixin el que va passar. És una manera d'aprendre història interessant. I a més l'Emili, que està tan a prop dels joves, que ell és professor d'institut. Coneix molt bé el públic. El llenguatge que pot arribar. I el públic que s'haurà de llegir això. És d'aquells llibres també, com dèiem, que està bé pels més joves, però que als grans també ens agraden. És un llibre que ha guanyat el Premi de Literatura Juvenil de Gran Angular, que per cert és molt important, aquest premi, però que també és un llibre que no cal tindre 14 anys per llegir-lo, perquè jo estic segura que el gaudiré. Sí, jo també. Jo crec que és això, que és d'aquests llibres que agrada a tothom. I un altre premi, i també de l'Emili Bayo. Un altre premi de l'Emili Bayo, que és el Premi de València 2019, Alfons el Magnànim de Narrativa,
amb el Mañana sin mi. Aquest és el segon llibre de la sèrie protagonitzada pel sergent Abel Claramunt, la seva companya Azucena, l'agent Azucena. La primera novel·la era Tan tuyo como tu muerte, i bueno, a mi em va agradar molt la primera, m'ha agradat molt la segona també. Són novel·les que tenen unes trames complexes però molt interessants. A la primera novel·la vam conèixer aquest sergent que va ser destinat o desterrat a Lleida, i ni ell volia venir a aquesta ciutat ni els altres companys acceptar una persona conflictiva, que trenca les regles, una mica antipàtica, que sempre té una resposta irònica. Jo diria que a mi em va caure malament de seguida, però és d'aquells personatges que després, quan te'ls vas fent teus, és com el House, i aquests que són així, que el que pensen t'ho han dit i s'acabó. No tenen filtre, que no hi ha filtre. No hi ha filtre. I al final t'agraden, i se't van guanyant, i això és el que li passa. Al primer hi havia una desaparició, un accident, una desaparició, estava situat a les Terres de Lleida, i es anava complicant, era una novel·la molt psicològica, que em va agradar molt i va tenir molt èxit, i vam conèixer ja el personatge, vam saber que està malalt, que és un malalt terminal, però com va dir l'autor, que li vaig preguntar, i em va dir: el temps és com un xiclet, uns mesos poden allargar una novel·la, 2, 3, no ho sabem. M'agrada molt la manera que utilitza en aquesta nissaga els títols, perquè Tan tuyo como tu muerte i ara El mañana sin mi. Que no et deixen indiferent, no? No, ja t'atrapa ja el títol. Dius, ai, què passa, no? què està passant, no? Què passarà? Aquí és curiós. Dijous el tindrem aquí. Molt bé. A l'Emili Bayo. Llavors podreu conversar sobre això. Sí, jo volia que vinguessis també. No sé si podré. És que si no, al final aquí me passaré els dies aquí. Ja saps que sempre ets benvinguda, perquè quan parlem de llibres ens encanta que vinguis i ens acompanyis. Després el dimecres també presente al Cafè del Teatre a les 19:30. El presenta l'Emili Bayo. Li presenta el llibre segon, que el segon és un amor que la volen camuflar una mica com un atracament fallit, que s'ha complicat, però ell ja veu que això no és. Amb ell el tenen una mica relegat a fer papeleo, però li donen aquest cas. Llavors vol aprofitar, encara que estigui molt malalt, les forces que li queden no per estirar-se al sofà i apalancars, i ho vol aprofitar per resoldre el cas, per fer-ho bé, i el que passa és que la malaltia va avançant i cada vegada és una mica més complicat. El terreny també és lleidatà? O sigui, també succeeix a Lleida? Hi ha dos fils, llavors hi ha, l'altre era més lleidatà i província, i en aquest hi ha un fil que va a Barcelona, té els escenaris a Barcelona, i un altre que els té a Lleida, però estan connectats i al final ho connectarem tot. I jo, és això, que no vull parlar massa, com ja el tindràs aquí, podreu parlar de la temàtica, que llavors dirà ell el que voldrà, però són molt interessants, són complicades, perquè aquí comença amb l'assassinat, però després hi ha falsificació, robatoris, hi ha molta cosa, i és complicat, però molt interessant, allò que et fa estar a veure què passa, i després els finals. El final del primer també va ser així sobtat, i aquest dius, bueno, potser no serà tant, però també et dona una sorpresa, una notícia que no puc dir ni així, perquè s'ha de llegir, Doncs dijous tindrem l'autor, tindrem la possibilitat de felicitar-lo en directe d'aquests dos premis i donar-te les gràcies, com sempre, Ramona. Què estàs llegint? A veure, sorprèn-me. Però la Ramona és que és un monstre, està tot el dia llegint. Jo no sé d'on treu el temps. No, ara estic llegint la que ens toca El alquimista impaciente del Silva, que ens toca al Club de Lectura de novel·la negra, i després em llegia aquest juvenil que vam parlar l'altre dia, dels Green, d'aquests germans, d'un dels germans, i me l'estic llegint, que està interessant, perquè volia, com anava de les xarxes socials i tot això, volia veure què passa, A veure què passa. A veure què passa amb aquests adolescents i com se'ls complica la vida amb aquests vídeos que fan sense pensar. Sí, si comptéssim fins a 10, les coses serien diferents. Ramona Soler, com sempre és un plaer, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Ja saps, si vols vindre el dijous estàs convidadíssima. Ara per ara fem una pausa i arriba Santi Roig, que ja el tenim preparat a la tertúlia, a la taula amb els convidats d'aquesta nit. Adéu-siau.